la Ruta de les Mentides per Pinell de Solsonès és un dels indrets més recòndits pel sud de la comarca. Tanmateix, per a l'excursionista curiós hi ha senyalitzat un itinerari que permet descobrir patrimoni històric i natural de diverses èpoques. És la Ruta de les Mentides. De fet, aquest recorregut ha manllevat el nom del seient de pedra que sobresurt de la façana principal del temple i que els veïns coneixen com a Banc de les Mentides. I és que des d'antic és costum per als feligresos dels pobles rurals fer-la petar en sortint de missa. En aquest banc s'hi han fet tractes i s'hi han explicat aventures, rumors, notícies locals i acudits. Entre terres de boscos, de pinassa i camps, Pinell de Solsonès amaga diverses petites relíquies culturals i naturals. La Ruta de les Mentides ens convida a fer un viatge en el temps, partint de l'església de Sant Miquel de Pinell. Aquest temple és d'origen romànic, si bé posteriorment va ser objecte de diverses modificacions. L'itinerari que aquí emprenem coincideix en bona mesura amb un sender de gran recorregut, GR. Ens endinsem en una terra de retraïment, de poques ànimes, sense sorolls i amb molt fred. Passem pel costat d'una bassa on els porcs senglars es remullen i es freguen seguidament en un roure proper per treure's els paràsits. El primer lloc d'interès en la Ruta de les Mentides, que tot s'ha de dir, l'hem emprès al revés del que està marcada, el primer diem és un lledoner centenari catalogat com a arbre monumental del Solsonès. Evidentment, l'immortalitzem en les nostres càmeres i intentem acanar-lo sense èxit. Deixem la masia dels Casals i al cap de poc ens topem a tocar del camí amb la fossa neolítica dels Casals.
tot un salt en el temps aquesta fosa neolítica. Es tracta d'una cista datada del 3000 abans de Crist, que conserva dues lloses laterals i que s'atribueix a la cultura dels sepulcres de fosa, una societat de pagesos que vivia en cabanes prop dels camps. Seguim el nostre trajecte i al peu del camí trobem un cartell que ens convida a visitar la bauma de la Font del Marrà. Ens hi apropem i admirem aquesta bauma natural amb grosses estalactites i estalagmites que al llarg dels anys han format les aigües que degoten del sostre de la bauma i que formen la Font del Marrà. Avui, malauradament, sense aigua, degut a la persistent secada dels últims temps. Ens recorda una mica la Font del Bisbe, d'entre Sant Jaume de Frontanyà i la Pobla de Lillet. Això és que algú ho va trencar. Oh, clar que sí, guaita dalt, si és gros. Això, com que hi ha tanta secada. Sí. No, però qui va fer nols? Sí, bueno, però dona la sensació... Aquí en deu caure l'aigua, cap aquí a la font de la bauma del Marrà. I això deu ser un toll quan hi ha aigua. És un lloc molt frescal, al peu de la bauma. Continuem per entre camps de secà, voltant la casa de Sant Tirs, i arribem a l'ermita del mateix nom, Sant Tirs.
pas endavant, passem a prop d'altres masies de Xepils i de Can Soler. Caminem per una pista amb una llarga marrada al voltant de la casa fins sota l'horta de Can Soler i en poca estona trobem un pou de gel datat del segle XVI a XVIII, enfonyat a la terra i en un estat de conservació excel·lent. S'hi emmagatzemava el glaç durant l'hivern per comercialitzar-lo a l'estiu. Ja sols faltarà una última pujadeta per concluir el circuit i arribar a l'església de Sant Miquel de Pinell, d'on hem sortit per descobrir la ruta de les mentides per Pinell del Solsonès.